Namasté, benvinguda, benvingut a la pràctica de Vinyasa Flow d'avui, una pràctica enfocada a l'obertura de la nostra pelvis, on també s'acumulen molt les emocions, així que utilitza aquesta pràctica perquè t'ajudi a canalitzar-les, a observar, a sentir com et vas sentint durant tota aquesta pràctica quan fas aquestes obertures. Sobretot si tens molta intensitat, molta rigidesa a tota aquesta zona de la pelvis, lumbars, ingles, el que tu sentis, adapta la pràctica, sempre. El que tu necessitis i el que el cos et demani. No forcis mai cap postura. Avui començarem directament ja de peu cap al principi de la màrfega. Separes els peus a l'alçada i a l'obertura de la teva pelvis. Mira recte endavant, prova d'alinear tot el teu cos, com si algú t'estirés d'un fil cap amunt, relaxa bé les teves espatlles i aquí et convido a que tanquis un moment els teus ulls i comencis a posar atenció a la respiració. Inhales i exhales pel nas. Intenta que el pes del cos no marxi ni als talons ni als dits dels peus. Per tant, això et fa activar ja la musculatura de les cames, agafar-te bé amb els ditets del peu al mat. Entres una miqueta a l'abdomen, malic lleugerament endins i amunt. Abans de començar la pràctica, enfoca't aquí, moment present, deixa el que portes de fora. Connecta amb tu, amb el que tu necessites, amb el que et demana el cos. Posa la mà dreta sobre el pit, la mà esquerra a l'abdomen. Envies energia a aquests dos punts del teu cos i aprofita per fer la teva intenció. El teu propòsit per aquesta pràctica. Canalitzant emocions, identificant sensacions. Relaxa els braços, vas obrint els ulls i directament ja comences inhalant, estirar braços amunt cap al sostre. Mira les teves mans. Exhala, baixa les mans cap al terra, Uttanasana, mira els genolls. Inhala, esquena recta, mitja alçada, mires endavant i a l'exhalar, planta les mans, flexiona genolls i fas dues grans passes al final de la màrfega i directament ja baixes genolls, pit barbeta o chaturanga des de la planxa. Inhales, cobra, pit amunt, mira cap al sostre, cuidado lumbars i exhala, busques Adho Mukha Svanasana al gos. Mantenim aquí 3 respiracions. 2. Inhala, mires entre les teves mans i tornes fent dues grans passes o un salt. Inhala, esquena recta, exhales, Uttanasana, mirada als genolls. Inhala, braços cap amunt, allarga't. Exhala, les mans al centre del pit. I ara canviem, fem salutació al sol bé, afegim postures. Relaxa les mans al costat del cos, inhala, flexiona genolls, estira els braços endavant a la teva diagonal. Utkatasana cadira. Exhala, baixa les mans al terra, estira cames, mira els genolls. Inhala, esquena recta, mitja alçada. Exhala, transició a planxa amb un salt o dos grans passes, baixa genolls, pit barbeta o chaturanga. Inhala, cobra pit amunt, eleva la barbeta, estira bé el coll. Exhala, Adho Mukha Svanasana. Inhala, puja la cama dreta, enrere i amunt. Queda't aquí. 1, 2, estira-la bé. 3, mira entre les teves mans, gran pas amb el peu dret endavant. Planta el teu taló esquerre. Baixa la pelvis, braços amunt, Virabhadrasana 1, carrer 1, 1. 2, mantindrem només 3 respiracions avui les postures. 3, acompanya les mans al terra, puja el taló esquerre, gran passa amb el peu dret amunt. Si vols més activació, chaturanga, deixa la cama dreta amunt. Chaturanga, baixes enganxant colzes. Inhala, cobra. Exhala, Adho Mukha. Repetim amb la cama esquerra, inhala, puja la cama esquerra enrere i amunt, queda-t'hi. 1, 2, 3, mira entre les mans, gran passa amb el peu esquerre endavant, planta el taló dret, baixa la pelvis, Virabhadrasana 1, mira recte al centre o a les teves mans 1. 2, 3, mires al terra, baixa les mans, aixeca el taló dret, gran passa amb el peu esquerre, deixa-la amunt si vols, chaturanga. Inhales, cobra, eleva la barbeta. Exhala, Adho Mukha Svanasana al gos.
T'hi quedes 3 també. Relaxa el cap, recupera. 2, estira bé la columna, fes força amb les teves mans. Inhala, mira entre les mans i aquí pots fer petites passes, 2 grans passes o flexionar els teus genolls i saltar amb els peus cap a les teves mans. Inhales, esquena recta, mira endavant, exhales Uttanasana, mira els genolls i ara inhales Utkatasana cadira, flexiona genolls, braços amunt. Tanquem salutació al sol bé, inhala, estira els braços, relaxa les mans al costat del cos, estira cames. I ara repeteixo, vinyasses afegint postures, inhalo, torno a Utkatasana, flexiono genolls, estiro braços. Aquí mantinc 1, 2, 3. Deixa les teves mans juntes al centre del pit i el turmell esquerre el col·loques damunt del genoll dret. Baixa la pelvis, primera obertura de la pelvis, baixa el gluti i mantens 1, 2, 3. Directament des d'aquí estira la cama dreta, puges el genoll esquerre amunt, t'emportes el peu esquerre enrere, transició al guerrer 1. Planto els ditets del peu, taló esquerre a dalt, aquesta vegada braços amunt, pots deixar mans juntes o separades, mira endavant o a les mans, 1, 2, 3, separo les mans, baixes les mans al terra, gran passa amb el peu dret enrere, deixa la cama dreta amunt, Chaturanga. Inhala, cobra. Bhujangasana, molt bé, exhala, Adho Mukha, segueixo amb la cama dreta al davant, puja l'enrere i amunt, inhala, gran passa amb el peu dret entre les teves mans. Deixes el taló esquerre plantat i aquí puges rodant els braços al guerrer 2. Mira els dits de la teva mà dreta, baixa la pelvis, mantenim 1. Allarga la respiració, 2. Fes força amb les teves cames. Mantens la columna alineada, 3. Controlem la respiració. Baixa la teva mà dreta a l'avantbraç, l'avantbraç dret damunt la cuixa dreta o la mà directament al terra. I el braç esquerre, la teva diagonal, mira els dits de la mà esquerra si pots. 1, si no al davant o al terra. 2, concentra't. 3, inhala, torna a rodar els braços, guerrer 2. I des d'aquí, obertura al pit. La mà esquerra, deixa-la a la lumbar, braç dret amunt, obre, queda't-hi 3, 1, 2, 3, inhalo, rodo els braços, me'n vaig al corredor, deixa les mans en copa, puja el taló esquerre amunt, baixa la pelvis, mira endavant, mantens 1, 2, alinea la teva pelvis, alinea la lumbar, que no et quedi arrodonida, 3, i des d'aquí inhalo, pujo el gluti cap amunt i estiro la cama dreta, intento apropar el pit o el front a la cama dreta. I tornes a flexionar. Inhala, agafa aire aquí. Exhala, puges i el treus. 2, no fiquis tensió a les espatlles. Inhala, corredor. Exhales, flexiona tot el tronc endavant, estirant la cama, mantens aquí 1, 2, 3, torna a flexionar la cama dreta i aquesta vegada deixo la mà esquerra aquí on la tinc, vaig separant el peu dret cap enfora i deixo la mà dreta per l'interior de la cama, enganxa bé el braç dret amb el genoll dret, separa una mica les teves mans, postura del drac, baixa una miqueta la pelvis. Pots quedar-te aquí, si algú vol més intensitat, prova de baixar els teus avantbraços sense separar el genoll dret del braç i mantens 1, 2, 3, perfecte, torna a pujar els braços amunt, acompanya el genoll esquerre al terra, relaxa els dits del peu i la mà dreta damunt del genoll dret. Aquí comença a separar el peu dret cap enfora, deixa el peu en diagonal, amb l'ajuda de la mà dreta separes el genoll, baixa la pelvis i fes tota una torsió amb el tronc buscant la mirada cap amunt, cap al sostre. 1, 2, 3, inhala, torna a recuperar la postura, acompanyes ara, en comptes del peu dret davant del mat, al centre de la màrfega, col·loques, vas separant el peu dret cap enfora i col·loques el teu genoll dret entre les teves mans i ves estirant la teva cama esquerra. Baixa la pelvis, mira recte al centre i aquí pots quedar-te en aquesta variant,
pots començar a caminar les mans endavant i acompanyar el teu front cap avall. Queda 3 respiracions. Sent com s'estira tot aquest lateral del gluti, tota aquesta obertura a la pelvis. Relaxa bé espatlles, no fiquis tensió al teu cos. Inhala, recupera la postura i un cop et vagis incorporant, deixes l'esquena ben alineada, més o menys cap al centre amb la teva pelvis. El pit et vindrà una miqueta més endavant, és normal. I aquí anem a provar una variant nova, una miqueta més intensa. Ves flexionant el genoll esquerre i amb la mateixa mà esquerra agafat del turmell. Pots quedar-te aquí. Pots passar el peu per fora, rodant una miqueta l'espatlla esquerra i anar a buscar la mà amb una miqueta més d'obertura a l'espatlla i al pit. El braç dret puja cap al sostre, col·loques el peu més o menys a la zona del colze i amb les mans vas a agafar-te darrere. Obre el pit, mira cap amunt, mantenim 1. 2, si aquesta variant és molt intensa, queda't com al principi, amb la mà dreta al terra i la mà esquerra donant distància amb el peu. 3. Per desfer, ves amb cuidado, Separa les mans, acompanya el teu peu i anem a buscar vinyassa. Mans al terra. Planta els dits del peu esquerre, aixecant el genoll i ara des d'aquí amb la força dels teus braços puges directament la cama dreta enrere i amunt. Inhala. Exhala, ves directament a planxa i baixes chaturanga. Inhala, cobra. Molt bé, exhala. Adho Uttanasana. No t'hi quedis. Inhala, mira entre les mans, flexiona els genolls, saltes i canvio el costat directament des d'aquí. Uttanasana, cadira. Una respiració més. Alinea bé el cos, relaxa espatlles i col·loques les dues mans juntes al centre del pit. El pes el trasllado a la cama esquerra i el turmell dret ve damunt del genoll esquerre i acompanyo la pelvis. Avall, busco equilibri. 1, molt bé, la mantenim. 2, mirada fixa a un punt. 3, transició al guerrer 1, desfaig a poc aquesta postura, ves pujant el genoll dret amunt, te l'emportes enrere, acompanya els ditets del peu dret al final de la màrfega, baixa la pelvis i estira els braços cap al sostre. 1, alinea bé la teva postura, el genoll esquerre amb el turmell. 2, estira bé la cama del darrere. 3, vinyassa, separo les mans, baixo les mans al terra, gran passa amb el peu dret enrere, deixa-la amunt, chaturanga, inhalas cobra, exhala, Adho Mukha, i des d'aquí inhalo, cama esquerra enrere i amunt, gran passa amb el peu esquerre entre les mans, planta el taló dret, roda els braços, Virabhadrasana 2, guerrer 2. Flexiona bé el teu genoll, estira bé els dos braços, alinea la columna, mira la mà esquerra, 1, pelvis avall. 2, abdomen actiu. Roda els braços, baixa directament la mà esquerra. Si vols, al terra o deixa l'avantbraç damunt la cuixa. Braç dret per sobre del cap, busco la diagonal, mira els dits de la mà dreta. 1, 2, 3, amb la força de cames, inhala, puja, roda braços i directament deixa la teva mà dreta darrere del lumbar, la planta de la mà que mirin fora, rota la planta de la mà esquerra amunt i estires el braç esquerre cap amunt, fes 3. Respira tota l'estona pel nas. Cames fortes, 2. Rodes de nou els braços, baixa les teves mans al terra en copa, corredor, alineo la pelvis deixant el taló dret mirant amunt, baixo cap avall, mantinc. 3 més. Vinga, recull abdominal. Estira bé el coll. I ara des d'aquí, inhala. Exhala, puja el gluti, estira la cama esquerra, apropa el front a la cama esquerra. 1. Inhala, corredor. Exhalo, pujo el gluti i em plego. 2. Última, inhala. Exhala, puja el gluti, plega't, flexiona't endavant. Inhala, torna al corredor i aquesta vegada anem a buscar una miqueta més de profunditat. Deixo la mà dreta plantada al terra, separo el peu esquerre i col·loco la mà esquerra per dintre. La cama m'ha de quedar per fora amb el genoll ben enganxat al braç. Puc quedar-me aquí o puc baixar els avantbraços com abans. Vinga, mantenim 3 més.
2, 1. Recupera la postura, baixa el genoll dret, col·loca la teva mà esquerra damunt del genoll esquerre, separo el genoll, camina el peu esquerre cap enfora per donar més obertura, si no queda't amb el peu més tancat. Ajuda't amb la mà, baixa la pelvis, rota el tronc, mira amunt. Separa el pit de la cama. 2, inhala, mirada recta endavant, puja una miqueta el gluti i ara ves fent petites passes amb el peu esquerre, vas separant el peu esquerre de la màrfega, deixes el genoll entre les teves mans. I aquí aprofita per estirar bé la cama dreta, pots quedar-te amb aquesta variant, braços estirats, o per profunditzar una miqueta més la postura, camina les mans endavant i et flexiones acompanyant el front cap al terra. No fiquis tensió als braços. Aprofita aquestes postures per recuperar. 2, inhala, tornes a poc a pujar cap amunt, cuidado, desfer la postura. Anem amb la variant una miqueta més profunda, més intensa. Flexiona el genoll dret, pots quedar-te aquí, primera variant. Segona variant, pots agafar un cinturó, passar-lo pel peu i apropar. Si no tens cinturó, ajuda't amb la mà, obre, queda't aquí si vols una miqueta més, anem apropant una miqueta més al peu dret i el col·loco a la zona del colze, la part interna del colze. Estiro el braç esquerre amunt i vaig a buscar les mans darrere del cap. Obre el pit i mantens 1, 2, 3, cuidado al desfer. Acompanya amb cuidado, el peu dret, baixa les mans al terra, planta dits del peu dret, puja el gluti amunt, cama esquerra enrere i amunt, inhala. Exhales, chaturanga, cap al terra. Inhala, cobra. Exhala, adunca gos. Relaxa el cap i queda 3 respiracions. 2, 1. Inhala, mira entre les mans. A l'exhalar vas a planxa. Col·loca la teva mà dreta al centre de la màrfega. Rota els peus, que els talons et caiguin de costat i puges la mà esquerra cap amunt. Planxa lateral. Anem a afegir-hi una miqueta més d'intensitat. Col·loca el peu esquerre damunt del dret. Ara ves flexionant la cama esquerra, apropant la planta del peu a l'interior de la cuixa i la mà esquerra agafa el genoll. Prova de pujar una miqueta el genoll amunt. Si vols una miqueta més, amb els 3 primers dits de la mà, agafa't del dit gros i estira la cama cap amunt. Mantenim 1, una miqueta més intensa aquesta. Busca el punt d'equilibri. 2, 3, deixa anar. Acompanya el peu esquerre cap al terra, baixa la mà esquerra, canvia el costat. Mà esquerra al centre del mat, roto talons primer, deixo el peu dret si vols ja damunt del peu dret, esquerra, perdó, i estira la mà dreta amunt. Ves flexionant el genoll, t'agafes del genoll, pots quedar-te aquí o pots anar a buscar els dits del peu dret, el dit gros del peu dret i estirar la cama amunt. 1, 2, 3, mira el terra, baixa chaturanga, última transició planxa, baixo, inhala, cobra. Molt bé, exhala, puja dunca i ara des d'aquí mira entre les teves mans i pots fer petites passes amb els peus cap a les mans, creues els turmells i t'assentes al terra o ho fas amb un salt, mires a les mans, saltes creuant els turmells i baixes al terra. Deixa les teves cames estirades, dits en flex, inhala, braços amunt, exhales, Paschimottanasana. Flexiona't endavant. Estira bé la lumbar, l'esquena, el cap. Inhala, torna. Allarga la columna i ara aquí, avança una miqueta el teu gluti. Pots deixar els genolls flexionats o cames estirades. Baixa amb la força abdominal, vèrtebra a vèrtebra. A poc la baixada. I alinea't. Un cop estiguis a terra, alinea't amb la màrfega. Des d'aquí, deixa els genolls al pit, separes els genolls, ves a Happy Baby. Enfoca la planta dels peus cap al sostre i amb les mans per darrere
per la part de fora, per la part externa del peu, t'agafes, flexiones una miqueta més genolls, ajuda't amb les mans i fes un balanceig aquí de costat a costat. Alinea bé la teva columna, enganxa bé la lumbar al terra, que no estigui arquejada, ni amb retroversió ni anteversió de la pelvis, que estigui ben relaxada. Para el moviment, tanca a poc els genolls i queda't amb els peus al terra. Separa els peus, deixa'ls caure cap als costats, separa les teves mans, queda't a Shavasana un momentet. Inhala i exhala profund. Inhala pel nas i fes una exhalació forta per la boca. I repeteix, inhala pel nas. Exhala. Una última inhala. I deixa anar tota la tensió. Relaxa el cos. Recorda que aquí pots estar tant com el teu cos et demani. Jo, com sempre, em despedeixo aquí. Et deixo tota l'estona que tu necessitis a Shavasana. Sobretot relaxar el cos, connectar amb les teves sensacions. Gràcies per aquesta pràctica. Namasté.